Sanchis d'Esquerra Unida, i bé, com diuen els companys, pensa que estem molt millor que fa unes setmanes, però a més, aquest Ajuntament, l'equip de govern, té la característica de perdre moltes sentències. De fet, hi ha una sentència que van perdre en el mes de juliol respecte a una cosa que no és baladí per al tema del Cabanyal, que és la forma de calcular les expropiacions. Una pèrdua, per tant, és una sentència que multiplicaria enormement les expropiacions que haurien de fer en el cas de que poguera fer-se la perllongació del Buidor Basquevenyer i que la feia impossible des del punt de vista econòmic. Això va ser el mes de setembre i ara, com s'ha dit abans, no ho repetiré, tenim ja un posicionament a l'hora del govern de retirar el seu recurs d'inconstitucionalitat que suspèn el Petri de forma clau. Per a no repetir el que han dit els companys de la taula i el que ha dit el company Vicent Sarrià, nosaltres pensem que ara és el moment d'elaborar un pla especial que protegisca l'entorn del Cabanyal. S'estan elaborant tota una sèrie de plans especials que protegissin els entorns històrics a la ciutat de València i, per tant, en tant que ja no es pot tocar el Cabanyal tal com volia el Partit Popular i han reconegut en certa forma la seva derrota, ara el que toca és que se senten tots a negociar com se pot acoplar el PEPRI a l'ordre del Ministeri. És a dir, que no hi hagi cap tipus d'enderrocament i que solament puguem parlar d'una rehabilitació urbanística, social i econòmica. Jo crec que no tenen una altra. Nosaltres anem a presentar també una moció en aquest ple de divendres de l'Ajuntament per a que l'equip de govern es posicione per a veure quina és la seva posició, quines són les seues incides i quines són les seues alternatives. Com s'ha dit abans, nosaltres pensem que probablement voldran tirar per el tema del Boulevard Sant Pere. De fet, són algunes notícies que han anat apareguent. Si em permetiu la ironia, com la urbanització del Boulevard Sant Pere estaria en el pla confiança que paga la Generalitat, tenim una confiança econòmica respecte a la situació econòmica de la Generalitat Valenciana a l'hora de poder aportar aquests diners i per tant crec que no és més que algo que diuen de forma propagandística, sobretot, com han dit a la seva companya, per a intentar convèncer o intentar donar un caramelet a la gent del sí volem que no han tingut la valentia de dir hem perdut, us hem enganyat i per tant el que hem de fer és seure's per arribar a un acord. Nosaltres pensem que ara solament queda arribar a un pla o redactar un pla per a protegir el conjunt de l'entorn històric-artístic del barri del Cabanyal Canyamelar, evidentment en la línia de l'ordre del Ministeri, i començar a donar llicències tant de rehabilitació com d'apertura de comerços i rehabilitar el barri. No tenen una altra. I si ho fan, doncs el 2015 ja sabem què hi ha de fer.